Bon dia, amics. Som el xef Arseni i avui vos explicaré com fer la tarta de xocolata que fa ma mare. Primer de tot, mos rentarem les mans. I fem els pedaç per eixugar-nos. Posarem el gorro i a continuació us presentarem els ingredients que necessitem per fer aquesta tarta que tots coneixeu. Començarem per 6 pastilles de xocolata, un pot d'aigua per fondre xocolata, 300 grams de mantella, 4 ous, 250 grams de sucre en pols, llet, en aquest cas desnatada, no hem de queixar, està bé per anar a les noves, 2 paquets de galletes Maria, pepites de colorins i res més. Doncs, una vegada ja hem presentat els ingredients, podem començar amb la recepta. Primer pas, fondre la xocolata amb un pot d'aigua. Anem a encendre el foc. Tenim el xocolata i tirem un poquet d'aigua, no molta. Suficient. I començarem a remenar la xocolata amb l'aigua. Com podeu veure ja se comença a fondre la xocolata. Important anar remenant perquè no s'aferri. Tenir el foc no molt alt tampoc. Ja veiem que ja se comença a fondre bé. Ja tenim la xocolata desfeta. Aquí ja es tindran les planturar al foc. Hi ha un pic que està desfeta. La retirem del foc i s'ha de refredar per poder continuar amb la recepta. Com podeu veure, està totalment líquida. I ara l'hem de refredar. Per continuar, començarem amb l'elaboració de la mousse o la crema de xocolata. El primer pas és fondre un poquet, si la mantega està forta, és freda. Primer hem de fondre un poquet en el microones perquè sigui més bona de mesclar amb els ous i el sucre. Per tant, nosaltres posarem un poc en el microones. Bé, podem comprovar que la mantega ja està reblanit, per tant, ja podrem començar a fer amb ella. Aquí ja tenim la mantega reblanida aquí. Hem de separar el blanc i el vermell dels ous. Començarem doncs. El primer ou. El vermell l'hem de posar en la mantega i el blanc dels ous ho reservarem per més tard fullar. Tot ben net, molt important. I aquí anirem reservant el blanc dels ous. Ja hem separat els 4 vermells dels ous i ara continuarem mesclant els ingredients. Tenim aquí la mantega, els ous, s'ha de mesclar. I ara que som amb els ous, i mesclat els ous, m'he recordat un xiste
del nostre amic Carlos Arguiñano. Ara ho contaré. Això era... Ho contaré en castellà porque si no, no té cas. ¿Qué le dice una gallina deprimida a otra gallina deprimida? Necesitamos apoyo. Un chiste típic del nostre amic Arguiñano, que espero que ho hagi agradat. Més en van, veure si us contaré una altra. Bueno, continuem amb la recepta. Tenim mesclat els ous amb la mantega i afegim el sucre. Recordeu que són 250 grams de sucre pols. I que tenim ja el sucre, els ous i la mantega mesclats, hem d'afegir la xocolata, que ja està preparada. I afegim tot. Estigui tota. I mesclem tots aquests ingredients. Veus que ja comença a agafar color. Molt bé, ja tenim tot això mescladet. Més tard ho acabarem de mesclar amb els ous bullats. Una mica a bullar a ple dels ous. Molt important, les eines que tenim, aquestes eines, aquesta me l'ha deixat ma mare, és sense que ha fet totes les tartes que ens hem menjat, per tant, esperem que surtin igual de bones. Ja ho tenim a punt, de prova, ho mosteu. Per tant, ja tenim això a punt. I ara ja mesclam la prova que està ben bullat. No està per avall. I ara ja comencem a mesclar. I ara ja comença a agafar una textura de mousse. Perquè quedi tot ben mesclat i uniforme, acabarem amb les varilles. Molt bé. I així ja ho tenim tot. Amb això tenim la primera part d'aquesta recepta de la tarta de xocolata de ma mare. Ja ho tenim preparat. Molt bé, amics, anem a començar a muntar la tarta, que tenim el plat on la farem i començarem. Traurem un plat on posarem la llet per banyar les galletes. I obrim el primer paquet de galletes Maria, Kelly Maria, aquí de l'Alcalá de Mallorca, i començarem banyant les galletes. És convenient només anar banyant les que anirem a utilitzar en cada moment. Si no queden massa planes i ens espanyarien abans de col·locar-les. Ja les podem col·locar. Aquestes estan. I ara posarem la primera capa de xocolata.
molt d'esment. I la farem el millor que podrem. Ja tenim la primera capa posada i anem a banyar les guilletes. I se tracta d'anar fent això. Banyant guilletes, posant xocolata. Bé, com que aquí ens queda molta estona de posar guilletes i xocolata, vos contaré un altre xiste. Aquest pic no el va contar el Guillano, però ell és el protagonista. Diu així: se abre el telón y aparece Carlos Arguiñano con una lechuga, aceite, vinagre, sal. Se cierra el telón. ¿Cómo se llama la película? En su sabor. ¿No sabor? El Señor de los Aliños. No fa aquest xiste, No és seu, però és tan bo com els seus. Continuem posant més capes de galleta. Molt bé, ja hem col·locat totes les galletes perquè ara ja amb aquesta xocolata ja farem la darrera capa i cobrirem tot el pastís. Ja que el primer manco, aquí està bé. Molt bé. Ja tenim el pastís quasi acabat. I ara ja només ens queda la decoració. Posem moltes pepites de xocolata, perquè si no a segon qui no li agrada, si no té moltes pepites, per tant, com que suposem que ell en menjarà d'aquest pastís, posem moltes pepites de xocolata. Que en aquest cas també són pepites de sucre. Moltes. Moltes, Veus? Ja crec que així ja quedarà contents. Molt bé, amics, aquí ja tenim el pastel acabat. Ara ja anem a ficar la encierrera. I recordeu que ha d'estar aquí com a mínim 10 hores, per tant, fins demà no podrem menjar. I això és tot. Espero que aquesta recepta us hagi agradat. Com heu vist, és molt bona de fer, li agrada a molta gent, fins i tot tenen gustí. I res més. Us animo que la feieu, que vostra, i per aquell que vols menjareu, molt bon profit, i aneu a l'est amb les pepites, no us feu mala dia. Fins una altra. Adeu!